Molt bon dia a tots i a totes, benvinguts a aquesta humilde i especial recepció que li volíem fer a la seva excel·lència Joan Enrique Vives, bisbe d'Urgell i copríncep d'Andorra. Il·lustríssim senyor alcalde, membres de la corporació, presidenta i membres també d'aquesta congregació de Filles de Maria, Immaculada, i després els mossens i els que ens acompanyeu. És per mi un gran honor ser rebut aquí, en aquest cor, que precisament tots els demòcrates, totes les persones que coneixem el que ha costat també viure la democràcia també al nostre país, i sabem, i aquests dies que són pròxims a la Constitució, doncs també és un motiu més per valorar-ho, no? Doncs aquesta institució que representa tots els de Vila-real. I naix d'aquesta invitació d'elles que volen, com sempre, pues, anar fent les coses millor, superar-se, i bueno, pues, evidentment que vostè estigui així entre nosaltres, pues, és, a més d'un goig i un honor, pues, representa evidentment un poquet més de festa encara de la que solem fer, no? Congregació és germandat. I evidentment elles saben molt bé, les puríssimeres que estan haciendo nosaltres, el que fan durant tot l'any, com des de molt xicotes s'impliquen, en la pròpia missa ho hem pogut veure, no? Des de les edats més avançades fins quan ja és molt major, aquest sentiment que se li genera quan veu a la Mare de Déu pels carrers o quan en les processons que se fan o com se fan activitats durant tot l'any. Elles tenen moltíssima activitat en la ciutat. Si mirem la persona humana, que és una unitat, però que aquesta persona humana va al futbol, va al bar, balla, algun dia fa política i algun dia fa comerç i estudia i treballa i prega i va a processons i és puríssimer o puríssimera. Quan volem servir aquesta persona, si totes les institucions ho entenem bé, llavors això és la manera de treballar bé. Perquè l'alcalde ha de treballar des del seu camí, com també tots els que sou aquí regidors d'aquesta corporació. Tots 25, no? I que tots esteu al servei del ciutadà. I nosaltres, com a Església, també al servei de les persones. I llavors, quan sabem treballar, cadascú des de la seva perspectiva, però sumant, això és quan una societat funciona. Ens donem compte de com les institucions organitzades que tenen una història darrere en la que compartim uns principis, uns valors, doncs van generant la història dels pobles. No? I això costa molts anys de fer. I això ens genera una identitat comunitària que evidentment ens fa més forts en tot el respecte del món al del costat. Però és més fàcil entendre el del costat si tu tens identitat. Si no entens, evidentment, eres pasto de qualsevol tipus de locures que se poden plantejar. No? I després jo quedo gratament sorprès i content d'aquesta manera que té el vostre alcalde d'explicar-se. No tothom fa això. No us hi acostuméssiu pensant que és lo normal, perquè no és tan normal que un alcalde tingui aquesta plena consciència que ell és alcalde de tots i que, per tant, els sentiments religiosos també amb respecte, perquè són àmbits distints, però en canvi tots treballem pel bé comú. Bueno, vull agrair-li també a Pere, a l'escolà, que corrents li he dit que estaria molt bé que presidira la Puríssima l'acte, no? Entre nosaltres, i evidentment no hem pogut dir la Puríssima del poble perquè pues, és un poc més costós, evidentment, i tenim que, ara hem hagut de preparar-ho un poquet abans, però per lo menos tenim la imatge de la Puríssima, que per això estem així en aquests moments, no? Gràcies a elles, a la festa que fan i a la invitació que li van fer al bisbe. I és un gran honor estar aquí amb vosaltres, perquè també em sento una mica amb arrels meves, eh? Però jo crec que és la meva sang valenciana, d'aquesta àvia de Llucena, que ens va encomanar l'amor a aquesta terra, l'amor per la llum, pel sol, per la festa, tenir problemes i aprendre'ls a portar, que jo crec que en això els valencians som molt bons mestres, grans músics i gent com avui ens han demostrat, doncs que sabeu fer molta festa. Res més, moltíssimes gràcies d'aquesta recepció i em teniu a la vostra disposició. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Anem a fer-li entrega el llibre. El tenim, el llibre d'honors, està... No? Edurne, i si anem a firmar. Sí, sí, ho farem. Bueno, li farem l'entrega d'un detallet
primer la nostra història, que és per lo que hem estat la història de Villarreal. Gràcies. Molt bé. Això que és el decret del rei, no? Sí, la Carta Pobla. La Carta Pobla. On va escriure totes les nostres desitjos. Un llibre de Sant Pasqual que després veurà la Basílica, on explica un poquet. Sí, moltíssimes gràcies. I després un detallet que és... És la... una peça de ceràmica de la... de la planta de la ciutat, des d'on se'ns va fer. Moltíssimes gràcies, Molt bé. Bueno, escolteu, sou tremendo. Molt bé, doncs a veure si es puc posar aquí. Ara millor que tothom mira i no acabes mai. I, bueno. No. No. A l'il·lustríssim senyor alcalde José Benlloc i a tota la Corporació Municipal de Villarreal, amb agraïment per la seva recepció oficial a motiu de la meva vinguda a Villarreal per predicar la festa principal de la Congregació de Filles de Maria Immaculada. Que Déu beneeixi Villarreal i ajudi a promoure sempre la justícia i la pau, la germanor i el respecte en ordre al bé comú. Amb agraïment, Joan Enric Vives. Molt de gust. Molt bé. Ànimos. Moltes gràcies.